Benvinguts un cop més a la banqueta. Quan tot està perdut, la confiança en un mateix ens permet sobreviure i remuntar les situacions difícils. El club de patinatge artístic Olot no passa per un mal moment, més aviat al contrari, però el seu treball és un exemple per a tot el món. I com si estiguessin connectats a la mateixa hora que el CPA Olot presentava dissabte la seva coreografia davant l'afició olotina, la Unió Esportiva Olot brindava el seu particular homenatge a la supervivència a la ciutat esportiva de l'Espanyol B. Avui parlarem àmpliament d'aquestes i altres notícies de l'actualitat garrotxina. Comencem. Per fregar-s'hi els ulls, la Unió Esportiva Olot va remuntar un 2-0 a la segona meitat en un camp on no hi havia guanyat ningú i va regalar un triomf de prestigi a les 180 persones que van tenyir de vermell les graderies de la ciutat esportiva Dani Jarque. L'esperit que reclamava Rodri des de la seva tornada sembla estar-se recuperant. Les bones notícies no acaben aquí en un cap de setmana d'activitat frenètica pels esports de la nostra comarca. El CPA Olot va estrenar coreografia i va aconseguir el 13è campionat territorial gironí de manera consecutiva a Fontejau. El club també va aconseguir el títol amb l'equip juvenil. No tan bé li va anar al Club Bàsquet Garrotxa, que va deixar escapar el partit en els instants finals i va caure a la pròrroga davant del Sant Gervasi. Tampoc va poder guanyar l'equip de waterpolo del Club Natació Olot. Els de Nelson Ravinha es van quedar sense opcions d'accedir a la Lliga dels 4 primers classificats. Entre els millors hi ha quedat el Club Vòlei Olot amb els seus dos equips sèniors que jugaran un any més a Primera Catalana. Les noies van segellar la permanència amb un partidàs davant del Torredembarra. Repassarem tota l'actualitat del futbol territorial, de l'hoquei, de l'atletisme i la natació garrotxina. Tot seguit ho veurem com cada setmana, asseguts a la banqueta. I per arrencar el programa comptem amb la presència al plató de la banqueta del president del CPA Olot, Joan Fàbrega. Benvingut. Hola, bon dia. El que veuen són les imatges de la primera competició oficial que disputa aquesta temporada el Club de Patinatge Artístic Olot, el campionat territorial gironí de grups de show. Una vegada més, ja en van 13 anys seguits, el grup A del CPA Olot va aconseguir la victòria. Joan Fàbrega, president del CPA Olot. Són 13 anys dominant Fontejau. Esteu satisfets? Estem molt satisfets. De fet, va ser un campionat emocionant. Tothom tenia moltes ganes de veure les noves coreografies i crec que en general va agradar molt. Anem a veure què va passar aquest diumenge a Girona, on el CPA Olot va aconseguir uns magnífics resultats del campionat territorial. El pavelló de Fontejau de Girona registrava un gran aspecte el diumenge a la tarda per a la celebració de la primera prova oficial de la temporada en grups de show de patinatge artístic, el campionat territorial. Una competició que en l'última dècada ha estat dominada pel Club Patinatge Artístic Olot de forma aclaparadora. Aquest 2015 no ha estat una excepció. El grup de Show A es va endur el primer premi en la competició per 13a vegada consecutiva. Ho va fer amb la coreografia Sobreviure, que va ser presentada de forma oficial al públic olotí el dissabte a la tarda. El CPA Olot comença de la millor manera un nou cicle que les pot portar a ser campiones mundials per 9a vegada. El grup B, per la seva banda, va firmar un resultat pitjor que el de l'any passat, en buscant destinatari. Si bé el 2014 van aconseguir situar-se al tercer calaix del podi, en aquesta edició no van poder aconseguir la medalla acabant el campionat en quarta posició. Qui sí que va millorar el seu sostre en aquest campionat és el grup juvenil. L'any passat van acabar terceres a la competició i aquest 2015, amb una gran execució de la coreografia amb el son, van esdevenir el millor de la seva categoria. I això es va aconseguir amb aquests fantàstics patins que tenim ara mateix a les nostres mans i que vam presentar al llarg d'aquest cap de setmana al Club de Patinatge Artístic Olot, que són els que portaran aquesta temporada, si no vaig mal entès, Joan Fàbrega. Sí. Doncs vam aconseguir un patrocini amb la marca EDA, que és la que fabrica aquestes botes, i amb la marca Roadline, que fabrica la peça de sota i les rodes. Com veu el nou ball Sobreviure, el ball estrella d'aquesta temporada, podríem dir, del club? Home, és un ball que ara comença, que evidentment s'ha d'anar polint. La gent que el va veure li ha agradat molt. És un ball amb molta força, que s'ha d'anar polint per arribar a l'objectiu del campionat d'Espanya o el campionat d'Europa, tenir-lo ja ben definit i ben,
ben polit, diguem així. O sigui, que encara falta rodatge. Sí, té molt de camp per córrer. Al principi, sempre en el territorial, sempre s'arriba just, perquè sempre es van provant coses, diferents figures, i bueno, és la mateixa cosa que ens va succeint cada any, no? Quan el ball comença, doncs es prova d'unes maneres, però a medida que la temporada va avançant, doncs es va polint i es va acabant d'afinar. En comparació amb Respira, quines diferències hi veu? Li agrada més, li agrada menys? Opinió personal. M'agraden tots. És diferent el Respira d'aquest, perquè aquest és un ball poder més ràpid, amb més força, que en cap moment doncs, no hi ha lloc per una pausa i que, bueno, que estàs tot el rato pendent de veure què faran ara. No? I bueno, la gent que el va poder veure en directe, doncs, va al·lucinar que cada vegada s'hi posa més velocitat i cada vegada més riscs, però llavors també hi ha, com més riscs s'hi posa, més possibilitats de que hi hagi caigudes. O que, bueno, això és... És la llei del patinatge. Ah, exactament, sí. Com més ràpid vas, més possibilitats tens de poder patir una errada, però també més arriscat és la proposta que presentes. Sí, sí. Una de les bones notícies d'aquest campionat territorial va ser que el grup juvenil va guanyar també amb la coreografia Malson, des del 2011 que no aconseguia el territorial gironí, i de moment comença millor que amb la coreografia Amb Sentiment, que va tenir molt èxit. Esperen repetir els resultats? Sí, de fet aquest grup juvenil és un equip ja molt consolidat, són unes nenes que fa molt de temps que patinen juntes, que tenen una molt bona entrenadora que és l'Anna Quintana, i que, bueno, quan es guanya no és només una cosa, és un cúmul de coses que s'ajunten i al final doncs, donen el resultat. Tenen un molt bon vestuari, les nenes són molt treballadores i tenen un molt bon compromís amb l'equip i amb el club, i això fa doncs, que bueno, els resultats arribin. I esperem doncs, que aquest any, doncs, que ja que hem començat millor que l'any passat, doncs, seguim així, no? anem avançant per aquest camí. Qui no va repetir el mateix resultat que l'any passat va ser el buscant destinatari del grup B, que va caure un lloc, un sol lloc, respecte de la tercera posició del 2014, quedant quarts a Fontejau. És una decepció per vosaltres? La coreografia que porta el grup B és una coreografia molt maca, el vestuari és un vestuari molt i molt maco, que llueix molt. El que passa que el tipus de ball que presenten, el tipus de coreografia, poder és una coreografia més tranquil·la. És el missatge amb una ampolla, simbolitza el mar, les onades, i poder és van un pèl poder més lentes per simular tota aquesta coreografia, i van tenir, diguéssim, la mala sort de sortir a darrere d'un ball com el del primer equip, que és un ball de més força, i potser aquest contrast de coreografies va fer doncs, que els jutges creguessin que havia de quedar quartes en lloc de terceres, que jo penso que és el lloc on havien d'estar. Però són un equip molt treballador, tenen una molt bona entrenadora que és la Cristina Planagumà, i bueno, segur que a final de temporada parlarem de que han fet un bon resultat. Per què porten tant en secret els balls que presenten en públic, que fins i tot demanen que no es publiquin fotografies en el mateix pavelló municipal d'Esports d'Olot en la presentació que es va fer el dissabte davant l'afició olotina? Ens hem trobat, per experiència, sobretot quan abans fèiem els entrenaments a Porta Oberta, que no, bueno, no teníem cura de lo que era el vestuari, de lo que eren els passos o les coreografies que estem fent. Ens hem anat trobant, i l'any que vam anar a Xina ho vau poder veure claríssimament, l'any que vam anar a Taipei, que vam venir un grup d'Argentina amb la mateixa música, amb passos molt similars. Si d'Argentina ens acopien, és perquè havia internet, doncs hi arriben imatges. I el que pretenem és que fins a l'últim moment aquestes imatges d'aquest vestuari, d'aquests passos, d'aquests llocs arriben el més tard possible a tot el món. Per què? Per preservar doncs, l'efecte sorpresa, i que no, si ets el primer, els que copien són els altres. Si tu presentes la teva grafia amb uns passos, amb unes figures, aquestes figures nosaltres són els que les hem portat a pista. Si llavors les presentem conjuntament, qui és el que creat aquesta
aquestes figures, el que ha creat aquest passo, qui és el que ha creat vestuari. Ens havíem trobat fa molt de temps, sortia a pista gent amb vestuari similar. I clar, això ho hem de preservar perquè és, bueno, és part d'aquest joc, no? D'assolir, aconseguir tenir un vestuari únic i, bueno. Bé, entenc la posició del club. L'única cosa, però, vol dir que ja tens de marcar l'agenda dels rivals amb unes fotografies a l'últim moment. Perquè, clar, estem parlant de 24 hores de... Potser amb una fotografia, potser no, però el que és amb el vídeo, sí. Els passos es poden... En una nit es pot canviar unes figures que es feien d'una manera i es poden girar amb una altra. Bueno, potser hem d'arribar a aquesta entesa, que entenem que la premsa vol ser sempre el primer a transmetre, doncs, el que ha vist i el que nosaltres portem a pista, però nosaltres també ens heu d'entendre que també el que volem és preservar tot això. Bé, en tot cas, i canviant de tema, nosaltres respectarem sempre, doncs, aquestes condicions que el club vol posar per millorar el seu rendiment esportiu. Està clar que aquest condicionant és per millorar el rendiment esportiu del CPA Olot. Això és com els entrenadors dels equips de futbol, la tàctica que ha de sortir en aquell partit, doncs, evidentment, no l'expliquen al públic, doncs, perquè, bueno, per preservar, doncs, això. Una altra de les coses que millorarà el rendiment esportiu del club és aquest patí que tinc aquí a les meves mans, que heu arribat a un acord de patrocini amb l'empresa EDA. Durant aquest 2015, doncs, aquesta marca de patins patrocinarà el material que utilitzarà el CPA Olot. Aquest acord, per què s'ha dut a terme? Si em pots respondre de forma breu, que comencem a estar fora de temps. Aquest acord és molt important perquè no tothom pot anar amb aquest patins. Aquests patins són els millors que hi ha i no totes les patinadores poden assumir el cost d'aquest tipus de patí. Llavors, unificar tots els patins amb totes les patinadores i, a més, a un cost zero per la patinadora, doncs és un objectiu des de feia molts anys al club i molt satisfet, doncs, d'haver arribat a aquest acord. I, a més, molt satisfets de que hagin vingut els propietaris de la casa EDEA i de la casa Enroline a fer entrega a les nostres patinadores in situ aquest dissabte a Olot. I l'última pregunta que li faig a Joan Fàbrega és sobre, com ja sabem, el Territorial Gironí obre la temporada del club i normalment es finalitza amb el Mundial, que aquest any tindrà lloc a Colòmbia el proper mes de setembre. I anirà el CPA Olot? Nosaltres ens agrada anar pas a pas. L'idea, com no és, l'últim pas seria arribar al Mundial, no? De moment estem molt centrats, com he dit abans, acabar d'afinar aquest ball i anar pas a pas. Ara el pròxim repte important serà el Campionat Català, que és el 8 de febrer, i, bueno, esperem que tot vagi molt bé i al final de temporada podem dir que l'objectiu, doncs, s'ha complert. Primer classificar-nos pel Campionat Mundial i, si puguem aconseguir els recursos, doncs, poder-ho disputar. Joan Fàbrega, moltes gràcies per venir aquí a la banqueta a explicar-nos, doncs, tot el que envolta l'actualitat del CPA Olot amb motiu dels seus nous balls amb els quals competirà al llarg d'aquesta temporada. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres continuem amb el programa perquè volem recordar als espectadors que la propera cita del CPA Olot amb els balls Sobreviure, Malson i Buscant Destinatari serà als Campionats de Catalunya, que es disputaran a Reus el proper 7 i 8 de febrer. Serà la primera prova de foc important per veure si els balls triomfaran aquest 2015 a l'Estatal de Saragossa del març, l'Europeu d'Alemanya al maig i el Mundial de Colòmbia al mes de setembre. Esperem que el CPA Olot aconsegueixi èxits molt importants en cada una d'aquestes cites que acabem de repassar. Vale, perfecte. CPA Olot aconsegueixi èxits molt importants en cada una d'aquestes cites que acabem de repassar.
altre club que ens ha donat alegries aquest cap de setmana és la Unió Esportiva Olot, que va remuntar de forma espectacular un 2-0 en contra del camp de l'Espanyol B per acabar guanyant el partit per 2-3. Per parlar d'aquest partit i de l'entorn de la Unió Esportiva Olot ens acompanyen quatre tertulians fantàstics. Saludem, doncs, a Quim Berba. Quim Berga, benvingut aquí a la banqueta. Hola, bones. Oriol Boix. Bones, Roger. També tenim la presència de Paco Quicios. Bon dia. I Jordi Gainza. Molt bones. Però abans de començar a parlar de la Unió Esportiva Olot, repassem la crònica del partit entre l'Espanyol B i la Unió Esportiva Olot en resultat de 2-3. El filial del Real Club Deportiu Espanyol, un dels millors equips d'aquesta primera volta, posava a prova les aspiracions de la Unió Esportiva Olot al seu fortí. Una marea vermella va acompanyar l'equip a Sant Adrià del Besòs per conquistar la ciutat esportiva Dani Harke en una setmana moguda a la Unió Esportiva Olot. El filial Perico va començar molt bé i va desfer ràpid l'eufòria del públic amb un gol de Carmona passat el primer quart d'hora. A partir d'aquesta acció, l'Olot va ser millor que l'Espanyol, però les ocasions no van acabar de trobar un final feliç. De fet, va ser Mamadou qui va enviar una pilota al travesser i a les acaballes del primer temps, Marc Roca va aprofitar una errada de Wilfred per posar el 2-0 al marcador. Semblava que l'equip de Rodri estava tocat, però al descans li va anar bé al conjunt garrotxí. Carlos va posar el seu equip en el partit només de començar la represa i la grada va respondre esperonant el seu equip. Combinant i jugant entre línies davant d'un gran rival, els olotins van aconseguir, a falta d'un quart d'hora pel final, posar les taules al marcador i fer esclatar d'eufòria al públic. L'empat va arribar en el millor moment i va premiar l'esforç i el bon joc dels homes de Rodri, però els visitants no en tenien prou i David López, que va sortir a la segona meitat, va culminar una remuntada espectacular a falta de pocs minuts per al final, mitjançant una brillant acció personal. L'Olot va acabar enduent-se els 3 punts d'un estadi on feia 11 mesos que no hi guanyava ningú i va donar un cop d'autoritat per fer somiar la seva afició en els propers partits. Molts dels tertulians que avui ens acompanyen eren presents en el camp de futbol de l'Espanyol B. Vau sentir eufòria? Érem molt contents per la reacció de l'equip. Segurament ningú s'ho pensava que girar aquest marcador de 2-0 en contra. Feia 11 mesos que l'Espanyol B no perdia a casa. Jo crec que ens hem de quedar amb aquesta reacció de l'Olot, el caràcter, l'esperit que va treure la segona meitat, remuntant, aixecant aquest marcador advers i amb la comunió amb la grada. Al final va ser una tarda màgica, una tarda rodona. Paco? Sí, el que diu, doncs va ser una tarda molt maca. El que la primera part no vam estar una mica acertats, però jo penso que el vestuari i l'entrenador els va dir alguna cosa i van sortir amb una moral molt, molt, molt maca. També hi era l'estadi en Quim Berga. Quim, com ho vas veure tu? Bueno, jo euforia una mica continguda perquè estava allà al palco i la veritat és que allà has de... Ara m'he d'amonestar un parell de vegades, però bueno, no, molt bé, vull dir, va ser un partit, jo diria, potser feia temps que no, de segona B, el partit de segona prim és brillant de la Unió Esportiva Olot, en contrari, segur, i de casa ja m'hauria de veure, perquè vàrem tenir una segona part primorosa, vàrem jugar molt bé a futbol, o sigui, ells potser no s'ho esperaven que juguessin com ells, tocant molt bé, ja la primera part el resultat era molt injust, perquè jo entenc que havia de ser un empat. Vam tenir 20 minuts molt bons, però bueno, Wilfred va tenir la desgràcia d'empassar-se aquell gol. I la segona, la sort, bueno, la sort que també es necessita és fer un gol de seguida, entres al partit, i el que jo valoro moltíssim de l'equip és que quan vam estar 2-2, vàrem saber anar pel 3-2. No vàrem dir, ja en tenim prou, no, vàrem saber anar pel 3-2, i això, doncs, vam tenir la sort de fer el que em faltava en pocs minuts, ells no van poder reaccionar, vull dir, va ser un partit excel·lent. En Quim parla de 20 minuts també molt bons durant la primera part. Vosaltres creieu que hi va haver diferència entre la primera part, la segona part, en l'actitud dels jugadors? Bueno, jo penso que també l'Olot sabia que també hi havia un volum gran de gent que anava allà, allà la grada va fer de jugador número 12, i a la mitja part, per força, has de treure l'orgull d'on te sigui. Quan tens un volum de gent que se't mou, que es desplaça, que veus que t'està recolzant, hòstia, jo crec que allà sí que la grada va fer de... Al minut 45 van fer el canvi i va entrar la grada. És pit i collons, com diuen ells, treure l'orgull per no tornar a casa amb el 2-0. Ja ho deien, Quim, no es va fer una mala primera part, l'únic que van ser dues accions desafortunades, el primer gol un refús que li queda morta al jugador i el segon Wilfred que no la veu entre un bosc de cames, però l'Olot va tenir ocasions, ja ho hem vist a la primera meitat i el resultat potser va ser una mica exagerat i a la segona sí que va ser un monòleg visitant amb les ocasions i finalment amb la combinació de la remuntada amb aquest golaç de David López, que el van deixar entrar sol fins a la cuina i amb l'esquerra, que va definir molt bé.
Vam escoltar les valoracions que feien els entrenadors d'aquest partit entre l'Espanyol B i la Unió Esportiva Olot. Y no es por la primera parte con un 2-0, la cosa se ponía un poco difícil. Pero sí que es cierto que en el vestuario hemos comentado que había que intentar mantener el partido vivo hasta el minuto 70, no encajar ningún gol más y que a ver cómo iban sucediendo los acontecimientos. Hemos tenido suerte de marcar en esta jugada de estrategia y nos ha abierto el partido para tener ilusión para poder seguir pues recortando y al final, pues mira, en una gran jugada de David López hemos sido capaces de ganar. Lo que demuestra es que el equipo pues se ha recuperado una señal de identidad, unas intenciones futbolísticas que habíamos perdido después de un año y que ahora es importante volver a recuperar y que nuestro equipo, bueno, nuestra gente se vuelva a identificar con nuestro fútbol, que eso es lo que nos hará llegar a conseguir metas más altas. Crec que el primer gol ha sigut determinant. Sortir al minut 1-2, em penso que ha sigut rebre un gol de córner d'aquesta manera, que és un encert totalment del rival, no se li ha de treure cap mèrit. Ens ha fet doncs, perdre avantatge en una acció doncs, molt puntual. La de la remuntada és aquest gol. Sí, clar, marcar el minut 1, després poses amb el 2-1. Després també la bona notícia és que hem recuperat a Carlos Martínez. Feia uns quants partits que el teníem allà una miqueta així mig amagat i per el que he vist el resum, jo pobre de mi el vaig haver d'escoltar per la ràdio, per el que he vist el resum, bona segona part de Carlos Martínez. I recuperar aquesta peça, ara que tenim a l'Uri una miqueta tocat, encara en té per un parell o tres de setmanes, doncs també és molt bona notícia. O sigui, tu, Jordi, identifiques com a claus sí. La recuperació d'en Carlos Martínez, sí. El fet de marcar aquest gol tan aviat, també l'ajuda de la grada. Exacte. Esteu d'acord? Mm. També destacaríeu algun altre clau del partit que motivés aquesta remuntada davant l'Espanyol? Bueno, evidentment aquest gol que han dit que és clau, que ho ha fet de seguida, però jo crec que la proposta futbolística de l'Olot doncs, va estar molt bona perquè ens van indicar a jugar molt bé futbol. O sigui, tenim l'Hèctor que anava a buscar la pilota darrere, o si no la podia treure, la trevien Rojas, en Coro, que jugava en una posició de segon punt, sortia a rebre, en Coro allà es toca com peix a l'aigua, distribuïa molt bé per bandes. Jo crec que la part d'aquest gol bàsic, la proposta futbolística hi vam posar, perquè vam tenir 4 o 5 ocasions de gol claríssimes, la segona part, vull dir, el gol tenia que no sempre entra, però quan tu tens 4 o 5 saps que t'ha d'entrar algú. Jo crec que la proposta futbolística va ser clau. Sí, per mi els dos factors, la fe i la qualitat. La fe perquè doncs, amb la intensitat i el caràcter es va poder aixecar aquest marcador, que molts no creien que podien remuntar, i la qualitat ja es veuen els 3 gols. Les accions individuals dels jugadors, de Sielva, de Carlos, de Coro, de David López, al final també van decidir una conjunció de la fe i també doncs, del desequilibri tècnic dels jugadors. Sí, tots van jugar molt bé, perquè van posar molt en interès. Després en Silva també feia temps que no jugava, i ahir va sortir de titular, i per mi ho va fer molt bé. Va estar allà al mig camp i adelantat una mica. El segon gol em penso que és li dona ell, amb en Carlitos. Vull dir que tots van lluitar molt, i en Silva ahir es va demostrar que pot jugar de titular. Heu notat diferències entre el partit que vau veure a l'estadi de l'Espanyol B respecte als últims partits que havíem vist de l'Olot, que si no m'equivoco són contra el Reus Deportiu i contra el Cornellà, que el Cornellà sí que varen disposar de més ocasions en la que és la segona part contra el Cornellà, però no sé si el joc va variar respecte a aquests dos partits i el partit de l'Espanyol B. Sembla que l'Olot es troba més còmode fora de casa últimament perquè a casa se li tanca molt als rivals, tant el Reus com el Cornellà van plantejar una terrenyina defensiva molt difícil, l'Olot no es troba gaire còmode i a fora de casa on pot desenvolupar més el joc de contraatac, doncs últimament els resultats sembla que l'acompanyen més. I també per defecte, bueno, el filial és un tipus d'equip que també juga més a futbol, en canvi els que no són filials són equips que es tanquen, més ferrucs, més contundents. És evident que, per exemple, si aquest partit de dissabte passat a la mitja part estem 2-0, doncs no sé, contra l'Urocan, el Badalona, el Reus, el partit acaba 2-0. Espanyol, és això que diu doncs, en Gainza, és un equip que deixa jugar, tenen una altra proposta futbolística, no són marrullers, no fan faltes, són encara verdets, aquests nois, i està clar, si trobes un equip veterà d'aquests, allà s'ha acabat, has tirat per la terra, ara faltes, ara perdo temps, ara em lesiono, vull dir, això també és
cal valorar-ho. Sí, però la clau va ser, la clau va ser per mi, com vam fer el 2-2. Aquells nois van baixar molt. I va ser com va dominar l'Olot. Atacàvem, atacàvem, i vèiem que arribaria el 3-2. Clar, són molt joves, van pecar una mica clar, de passarells, de tendes, i l'Olot amb el 3-2 va tirar d'ofici, d'experiència, una falta, una rampa, anar al corna a perdre una mica més de temps. Aquests factors, a vegades, que amb els jugadors joves no hi pensen. No té res a veure un partit amb un filial contra un altre equip d'aquests més regats. I el diumenge... I el diumenge que ve el Saragossa, no ens fiem gaire, perquè també és un filial i ens donarà problemes, eh? Són capaços del millor i el pitjor. Sí, un filial pot passar jo, que et facin un traje, també, eh? Ja, ara parlarem d'aquí uns moments del partit que tindrem el proper cap de setmana. De moment, però, Carles Martínez doncs, ja s'ha convertit en pitxitxi de la categoria, si no m'equivoco, amb 10 gols que porta en aquesta temporada. Jordi, apuntaves a la recuperació de Carles Martínez. Veurem un Carles Martínez diferent en els propers partits? Jo no crec que hi hagi recuperació, no recuperació. En Carles està fent una gran temporada, com demostren els seus números. Potser, com tots els davanters, ha tingut alts i baixos, però ara sembla que ha tornat a agafar la forma, ha estrenat la paternitat fa poc, sembla que això també li ha anat bé i que segueixi donant alegries al Olot. Un altre dels jugadors que tampoc es deia que no rendia el seu nivell habitual era David López, que va ser un dels ídols de la victòria notant el 2-3 definitiu. Malgrat això, és dels noms que sonen per a marxar del club en aquest mercat d'hivern. Creieu que això passarà? Què n'opineu? Jo espero que no, perquè és una peça que ha jugat molts minuts, és una peça que s'ha fet servir molt. Perdre David López seria una baixa important. Penseu en la mateixa línia? No, jo penso que igual, a veure, és un home que l'any passat va jugar moltíssims partits, aquest any potser no en juga tants, ara hi ha Musa d'aquella banda, Musa té més recorregut, però futbolísticament i tècnicament no té res a veure amb mi, porta'm en David López. Mm-hmm. Per mi hi ha dos jugadors que surten molt reforçats d'ahir, que es van reivindicar, un és en David López i l'altre l'Òscar Sielva, que potser no han tingut tants minuts en el principi de temporada, però que han de tenir un paper molt important en aquests propers partits, tenint en compte les baixes de l'Uri, l'interrogant de l'Enric. Són dos jugadors que al mig del camp i en zona atacant han de portar molt. Aquesta setmana també s'han confirmat les baixes de David Márquez, que marxa al Masnou, de tercera catalana, i també de tercera divisió, i la baixa de Sergio Maestre, que passa a reforçar el Cornellà. Potser la de Márquez no, però us sorprèn la rescissió de contracte de Maestre, tenint en compte els minuts que havia jugat. Amb Maestre, amb Arnau jugava, tenia molts minuts i era titular indiscutible, va ser arribar després Rodri i no està disfrutant dels minuts que ell creia que necessitava. I crec que la sortida va per aquí. Més pròpia del jugador que també ha vist que amb aquest entrenador no podrà disfrutar tants minuts, poder un canvi d'aires. Mm-hmm. Com considereu el pas de Maestre per l'Olot? Bé, molt fructífer. Amb l'Arnau al principi va jugar molts minuts i fent-ho bé el doble pivot, però és el que diu en Jordi, és purament tècnic, no acaba d'encaixar amb el perfil de Rodri que busca el centre del camp i s'ha buscat una sortida i de motor cor doncs, ha marxat, sembla, del Cornellà. Llavors, un dels esportistes, dels futbolistes que sembla que arribarà a la plantilla de la Unió Esportiva Olot és el que apunta avui el Nou Esportiu, que el Nàstic de Tarragona doncs, cedirà al lateral dret Jordi Calavera, de 19 anys, a la Unió Esportiva Olot. Fins ara Calavera jugava amb la Pobla de Mafumet, el filial, a tercera divisió. Oriol Boix, el club ho confirma? Bé, està molt avançat, no podem negar que hi ha interès per aquest jugador, que està molt il·lusionat en venir a l'Olot i sembla que sigui qüestió d'hores fins que el Nàstic doncs, doni permís que es faci oficial aquesta sessió de fins a final de temporada. Què n'espereu? És una de les coses que falten a la Unió Esportiva Olot, una posició de lateral dret, Paco? Home, jo crec que sí, i més aquest noi, segons tinc entès, té 19 anys, és molt jove, diu que ho fa bastant bé, jo no ho conec, no sé... No l'he vist mai, però segons les crítiques, doncs, que és molt bon jugador. I esclar, en 19 anys, doncs jo per mi que donarà molt. Més que bon jugador, és una peça nova. És una peça que incorpores a l'equip. És un lateral que et pot pujar, que ara mateix no el teníem.
Si és més bo o més dolent, clar, aquí no, però crec que és convenient tenir aquesta peça. Quim? Sí, serà l'únic lateral natural que tindrem, vull dir, perquè ens havíem quedat sense. Els dos que estan jugant, l'Argi i en Canal, són bons defenses, però... Són centrals. Sí, són centrals. Ofensivament ens aportaven molt poc, perquè en contrari no el trobem a faltar tant, però a casa ho trobem a faltar molt, i a veure, és un noi molt jove, a veure, hem de veure... És una incògnita per mi. Jo sense desmèrit de Canal, perquè Canal... No, té res a veure. Vull dir, clar, que quedi clar, eh? Sí, Canal està jugant, i Argi... Està jugant molt bé, però és una peça... Han suplit bé aquest... Però és una peça que no teníem, perquè Canal no et pujarà com et puja un lateral ofensiu. Ha jugat ja 10 partits de segona B amb el Nàstic, ara està destacant a la Pobla, tercera, i el que diem, és una peça específica que no tenies. L'any passat tenies Freixa i Valentín, que tiraven molt, i potser ens pot anar bé de cara a la segona volta. Justenc, sí, pel carril dret. Bé, i l'últim punt a destacar de la setmana de la Unió Esportiva Olot és que gairebé 200 aficionats olotins, com bé ens parlava en Jordi Gainza, van desplaçar-se a la ciutat esportiva de l'Espanyol per acompanyar l'equip en aquesta remuntada final, que de ben segur van gaudir de valent els aficionats. Es tracta d'una de les sortides més massives d'aficionats olotins en camp contrari. És important per l'equip, és important aquesta presència. Hauríem de potenciar aquestes sortides en d'altres camps del campionat? Home, jo crec que és molt important. Jo em sembla que el club hi va posar-hi els autocars. Sí. Clar, el club fa aquest pas, que és bàsic. Es negocia, sé que l'Olotiva va negociar un preu d'entrades molt assequible, llavors em sembla, no sé si volien 10 euros. Sí, jo aquí voldria agrair al club, perquè a nosaltres l'agrada i fiquem la mà d'obra, però el club tenim tot el recolzament, i també m'agradaria molt agrair al club l'esforç que té de pagar els autocars i de que la gent pugui anar-hi gratis, que després la gent es muti. Si posem aquests ingredients, doncs sempre és més fàcil. Això és una manera de potenciar, i és una manera... A part que el camp de l'Espanyol també és un camp còmode, ve d'arribar-hi, ve d'aparcar-hi, vull dir, s'està còmode el camp, vull dir, potser a vegades hi ha altres camps que no és tan fàcil, s'estàs ficant una barriada, segons quin sector és més complicat, aquí és molt més planer i fa gràcia anar-hi. Bé, doncs esperem poder anar repetint aquests desplaçaments en el camp contrari, que tant ajuden l'equip a aconseguir doncs, els seus objectius. Anem a repassar una mica els resultats del grup 3 de la segona divisió B. El Nàstic segueix líder després d'empatar a 0 contra l'Hospitalet, i la resta de resultats de la jornada són Vila-real 0, Sant Andreu 0, Huracán 1, Hèrcules 0, Cornellà 2, Reus 0, Mallorca B 1, Alcoià 0, Olímpic de Xàtiva 1, Atlètic de Balears 0, Elx 1, Badalona 1, Aldenc 1, València 0 i Saragossa B 1, Lleida 1. El Nàstic és primer amb 39 punts, seguit d'Huracán amb 36 i Hèrcules i Lleida amb 35, tots en zona de promoció descens, i el descens l'ocupen el Cornellà amb 22 punts, Atlètic Balears amb 21, Saragossa B, el proper rival de l'Olot, amb 19 punts, i l'Elx i Licità amb 18. L'Olot és 12è, amb 28 punts, a 7 de l'ascens i 6 del descens. Com veieu la classificació? Bé, millor, podem respirar una mica més tranquils, anem agafant més marge respecte a la zona perillosa, que això també pels jugadors doncs és treure's un pes de sobre. I ara seguir mirant cap amunt. Si la dinàmica és bona, és positiva, s'ha de seguir mirant fites més elevades i guanyar, per fi, dos partits consecutius. Ara tenim una nova oportunitat contra un equip de baix, i a veure si es pot aconseguir el diumenge. A veure si es pot aconseguir aquesta segona victòria consecutiva, que fins al moment d'aquesta temporada l'Olot encara no l'ha pogut aconseguir. De totes maneres, vosaltres creieu que aquestes fites elevades les podrà aconseguir l'Olot? Perquè quan parlem de fites elevades, de què parlem? Jo, de moment, considero estar entre els 6 o 8 primers, anar pas a pas, i després ja ho veurem. No, la fita seria estar entre els 6 primers, però de moment ja entres a la Copa del Rei. Clar, és un al·licient. Això és molt important. Això ens ho marcaran, bàsicament, aquests dos o tres jugadors que tenen que arribar, perquè ens han quedat amb una plantilla de 18 jugadors. El dissabte eren justos dos lesionats, 16 a la banqueta, 16 en total convocats. Aquests dos o tres jugadors, si són jugadors que els endevinem, crec que ens permetrà mirar aquestes fites més altes. I després les dinàmiques, que és el que parlem sempre. Bueno. Després, si comencem a guanyar partits, sí, sí, pujarem cap a dalt. Què n'espereu del proper rival del Saragossa B? Home, em penso que el partit pròxim que tenim el podem guanyar, perquè sobre el paper... Bueno, tots es poden guanyar. Sí, bueno, no. Però que els filials costa molt de guanyar a casa i a fora.
m'entens? Són nanos joves, estriats, i ens patirem una mica per anar a guanyar el diumenge. Jo hi tinc molta confiança, tenen una defensa bastant obeta. Ja, jo crec que la segona victòria que esperem tota la temporada consecutiva crec que serà aquest diumenge. Home, esperem que s'obrin una mica més que els altres rivals, que el Reus i el Cornellà. Tot i això ve d'empatar amb el Lleida, 1-1. És un equip que pot donar un ensurt i tenim el mal record de la primera volta amb aquell 3-2, que bé, no va ser la imatge que tots voldríem. De totes maneres, aquest 3-2 potser també identifica una de les coses que deia en Jordi Gaïns, que és que la seva defensa no és de les millors de la categoria. No, està clar, són jugadors joves i per tant són inexperts, deixen més espais i això ho haurem d'aprofitar. No són tan físics, tot això ens permet, ens deixen jugar molt més. Vull dir, ara, és clar, compte, el que diu en Paco, que se posin a davant, després és un problema. Tenen qualitat a dalt, és evident. Els jugadors que volen saltar el primer equip doncs tenen ganes d'agradar i són bons tècnicament. Sí, sí. Anem a fer la porra de cares al proper partit. Comencem per tu, Quim, si et sembla. Sí, doncs bé, jo posaria un 10-0. Victòria sí, fàcil sí, clar, de la Unió Esportiva Olot, Oriol Boix. 3-1, va. Anem amb en Paco. Jo posaré 3-0. Més contundent encara, eh? Sí. I en Jordi Gaïns. Jo, com que no hi vaig ser aquesta setmana, vull que remuntin un 2-0 i guanyin 3-2. Bé, doncs, en Jordi, que ens fa patir a última hora. Perquè, déu-n'hi-do, també el que es va patir al camp de l'Espanyol B, tot i la victòria final. Si vosaltres voleu participar a la porra de la banqueta, què heu de fer? Doncs enviar-nos un correu electrònic amb el vostre pronòstic d'aquest partit entre la Unió Esportiva Olot i el Saragossa B amb el resultat a esports@olot.tv. O bé feu servir l'etiqueta a la banqueta, allà ens indiqueu el vostre resultat i podeu entrar en el sorteig del mes de gener si sou els encertants. I què sortegem aquest mes de gener? Doncs dues entrades per anar a veure qualsevol partit de la Unió Esportiva Olot del que queda de temporada. Bé, en tot cas, moltes gràcies per haver vingut a la tertúlia de la banqueta avui. Paco, volies comentar alguna cosa? Sí, vull comentar que vaig parlar amb en Marc Olives i en Jordi Casas i que doni les gràcies a tota la gent que va venir amb els autocars, que es van comportar tots molt bé i tot va anar molt bé, no va fallar res, i donar les gràcies a l'Olot i que un altre partit tornem a ser-hi tots. Bé, doncs, des del club també felicitar la gran afició que tenim pel desplaçament. Dediquem aquesta victòria a tota l'afició d'Olot i a la ciutat d'Olot perquè ens ho mereixem i a veure si anem tirant cap amunt. Bé, doncs esperant que n'arribin moltes més i moltes altres ocasions per demostrar la fidelitat de l'afició amb l'equip i la fidelitat de l'equip amb l'afició. Gràcies a tots per haver vingut aquí gràcies a la banqueta. Molt bé. Bon dia. Canviem d'esport perquè aquest dissabte el Club Bàsquet Garrotxa rebia el Sant Gervasi al campionat de Primera Catalana. Els errors dels últims instants del partit van condemnar els garrotxins, que van perdre per 61-63 i sumen la cinquena derrota consecutiva. Partit igualat aquest dissabte al sempre entretingut pavelló de Sant Joan les Fonts. La grada del Club Bàsquet Garrotxa va animar de valent el seu equip i fins i tot el va ajudar a guanyar algun punt, amb tècniques d'allò més originals. Però el rival, el Sant Gervasi, no va marxar del partit en cap moment i el maig va presentar un final trepidant i molt igualat. Els homes de Xevi Sala van cometre l'error de perdre els nervis amb l'àrbitre en moments clau de l'enfrontament i el col·legiat va castigar els locals amb dues tècniques que van marcar el resultat final. Tot influeix. Jo crec que són d'altres errors. Les tècniques, en calent els jugadors, doncs, a vegades diem coses que no s'han de dir o accions que reacciones, no?, tal com et ve, però jo crec que s'han de polir altres coses. Això, malauradament, situació així n'hi ha en tots els partits. Quan els de Sant Joan les Fonts tenien la victòria a les mans, van veure com el rival empatava el maig i el conduïa fins a la pròrroga. En aquest temps extra, els de Mollet del Vallès van estar més encertats i es van acabar imposant en el marcador, que va quedar molt ajustat. Aquesta és una dinàmica que portem partits perduts la gran majoria de pocs punts i és un peix que es mossega la cua. Hem comès errors senzills, pèrdues de pilota, que normalment un pas és que arriben en qualsevol altre moment de partit i en minuts ajustats ens posem nerviosos, però s'està treballant bé durant la setmana per intentar doncs, que aquests petits detalls, que són petits detalls, es puguin millorar. Moralment tocats, està clar, però tot i així les ganes són. Ens deixa més avall del que ens agradaria, però lluitant sempre per mirar de salvar-nos i no promocionar en camp a favor. Aquesta derrota deixa el Club Bàsquet Garrotxa en una posició delicada. Amb 4 victòries, els de Sant Joan reben el quart la setmana vinent a casa i esperen redreçar la situació amb una victòria més que necessària.
Qui sí que respira més tranquil és el sènior femení del Club Bàsquet Olot de Primera Catalana, que aquest dissabte van guanyar a la pista del Premià de Mar per 60-67. Les noies de Mari Comino són en aquests moments vuitenes, amb un balanç de 7 victòries i 7 derrotes. I en waterpolo, el Club Natació Olot es disputava dissabte la conquesta de la quarta posició de la Lliga de Segona Catalana contra el Badalona. Una quarta posició que els podia fer disputar la segona fase de la Lliga amb els equips de la part alta de la classificació. Al final, però, els homes de Nelson Rabinyà van perdre per 7-8. Mala sort per a un Club Natació Olot que enguany ha madurat i ha aconseguit mostrar un nivell ben diferent del de la temporada passada. L'equip de Nelson Rabinyà podia fins i tot entrar en el grup dels equips que optaran a l'ascens aquest curs a la segona divisió, però el resultat d'aquest dissabte davant del Club Natació Badalona els priva d'aquesta possibilitat. Ho van intentar els olotins, però el conjunt visitant va agafar una renda massa àmplia la primera meitat del maig i els garrotxins no van poder empatar en un final molt emocionant. Esperonats pel públic, els jugadors van aconseguir posar-se un sol gol dels badalonins a falta de tan sols un minut per al final. Nelson Rabinyà va preparar una jugada assajada, però al final l'execució no va ser prou efectiva i els locals no van poder aconseguir quelcom positiu. Quedant dos minuts, anàvem partant de tres gols. Amb dos contres ens fiquem a un gol, tenim l'última opció, els últims 16 segons, l'última jugada per empatar el partit. I ens hem equivocat al moment d'executar la jugada final, i que era una jugada preparada, i ens hem equivocat en un desplaçament i bueno, no hem tingut opció i hem acabat fent un llançament a apurades quasi des de mig camp. Amb 9 punts, el Club Natació Olot necessitava derrotar el Badalona per tenir opcions de ficar-se entre els 4 primers, però ara els olotins només poden aspirar a ser cinquens i lluitaran per aquest honor amb el Club Natació Banyoles. Era un rival directe per quedar dels 4 primers, sí, amb la intenció de quedar dels 4 primers per la segona fase, i bueno, era important avui guanyar el partit. És veritat que a casa d'ells van perdre 13-8 de 5 i avui el partit ha estat al límit. L'equip continuem ara en la sisena posició. Sembla que ens jugarem amb el Banyoles l'opció de quedar setès, cinquès o sisès, però bueno, no varia gaire la posició perquè la segona fase és del cinquè al vuitè, llavors ja ens quedem amb el grup de baix, això sí. L'equip competirà amb el grup dels pitjors classificats el que resta de temporada. Anem a repassar altres notícies esportives del cap de setmana amb el nostre company Eduard Llinàs. Bones, Edu. Bones, Roger. Arrenquem amb voleibol perquè les noies del Club Voleibol Olot van guanyar diumenge el Torredembarra per 3-7-0. Exacte, i d'aquesta manera segellen la permanència que també van aconseguir els nois a l'equip sènior. Per tant, l'any que ve el Club Voleibol Olot tindrà dos equips novament a primera divisió catalana. El Club Voleibol Olot va derrotar per 3-0 el Torredembarra, com has dit, en un partit on se jugaven la permanència. Per què? Perquè estan acabant la primera volta, la primera lliga, i el voleibol funciona aquest any de la següent manera. Els quatre primers classificats pugen en una lliga per aconseguir un possible ascens, que ja avisem que el Club Voleibol Olot el tindrà difícil, però de manera automàtica aquests quatre equips salven la categoria. Els quatre últims disputaran una lliga de cara a la permanència. Un matí, el diumenge al matí, on, per ser una, les 11 del matí, una matinal de vòlei, hi havia força gent al pavelló, ja sabem que s'uneix molt el Club Vòlei pels seus equips, i ara d'aquesta manera doncs, les noies podran centrar-se en salvar l'equip juvenil, que també ho està passant malament perquè moltes noies juvenils estan en el primer equip. Cosa que va destacar també Sandra Di Filippi en aquest partit, perquè el Club Voleibol Olot ha tingut durant la temporada moltes lesions, moltes baixes, i ha pogut comptar en juvenils. Escoltem Sandra Di Filippi. La veritat és que, tal com havia començat la temporada, era molt complicat assolir aquesta fita de quedar els quatre primers, perquè hem tingut moltes baixes i moltes lesions, ha sigut un any molt complicat, i per tant crec que el valor d'aquesta gesta és enorme, perquè de veritat hem competit en condicions molt,
molt complicades. Avui érem 6 juvenils i 5 sènior i la setmana passada, per exemple, érem 6 juvenils i 3 sènior. Per tant, de veritat, és que és, bueno, és increïble el que hem pogut aconseguir amb aquestes jugadores. En principi, l'objectiu principal era assolir quedar les 4 primeres per estar salvades i després ara prioritzarem els juvenils que puguin jugar amb el seu equip per salvar la seva categoria. I per tant nosaltres tindrem menys ajuda, però no tindrem la pressió de quedar les 4 primeres. Ara passem a la natació, perquè durant tot el cap de setmana es disputava a Terrassa el Campionat de Catalunya Open Absolut de Natació. Sí, en parlem, perquè allà hi participava el Club Natació Olot. Destaquem dos resultats importants en aquest campionat de natació. La disputa de la final de la Laia Coma en els 200 d'esquena i la medalla que va aconseguir Lídia Huete per la seva segona posició en els 100 metres papallona. Un resultat, novament, fantàstic per Lídia Huete, que és un referent del Club Natació Olot, i ha tornat a la ciutat amb la medalla de plata al coll. I parlem ara d'atletisme, perquè arriben bons resultats del Campionat de Catalunya de cross disputat a Sabadell. Sí, de dos esportistes que aquí a la banqueta els coneixem molt bé, com són Genís Grau i Aleix Domènech. El primer va quedar en segon lloc en les imatges que ells mateixos, doncs, ens han pogut proporcionar d'aquest campionat de cross curt. Va guanyar l'atleta, aviam si ho dic bé, Roger, Abdelsamad Emmi, un atleta que va arribar a molt poca distància, com veurem de seguida, de Genís Grau. Per la seva banda, Aleix Domènech, que va renunciar a la disputa del Campionat d'Espanya de cronoescalada d'esquí de muntanya per la seva preparació en el camp del triatló, va acabar en la quarta posició. Aquí veiem entrar a Genís Grau i aquí a l'Aleix Domènech. Felicitat, doncs, per aquest resultat. Passem al futbol territorial i comencem per la segona catalana. Derrota del Besalú contra el Bisbalenc per 1-2. Sí, un mal partit dels homes de Quique Beltrán, que malauradament van veure truncada la seva ratxa després d'aconseguir la setmana passada guanyar fora, una cosa ben difícil d'aconseguir en aquesta segona catalana, que s'iguala més que mai. Escoltarem la seva valoració del tècnic postpartit, enfadat amb el joc del seu equip, però per ser justos hem de dir que el Besalú va posar les oportunitats i el Bisbalenc va posar els gols. A l'arrencada de la segona meitat, al minut 47, els de la Bisbal s'avançaven gràcies a Viader. Al 51, una errada defensiva, veiem els gols en pantalla, una errada defensiva permetia que els baixempordanesos posessin el 0-2 en el marcador. Ja al final del partit, Parés, del Besalú, va escurçar distàncies des del punt fatídic, però enmig ja havien expulsat un jugador besaluenc i l'àrbitre els hi havia anul·lat un gol a més per a fora de joc. Els de Besalú són 11ens ara, amb 21 punts. Una lliga que està molt apretada. El Besalú està a només un punt del descens i a 10 de la promoció d'ascens que ocupa el Camprodon. La part baixa està realment igualada i veurem una lliga tan complexa com la de l'any passat a l'hora de definir els equips que baixen de categoria. Escoltem ara les valoracions postpartit de Quique Beltrán. Bueno, la veritat és que ha estat un partit complicat. La primera part, tots dos equips no hem fet un joc gaire vistós. Hem tingut molt poques oportunitats. Nosaltres una de clara i ells han tingut un parell, amb un parell de jugades d'estratègia. Dos equips que necessiten punts, que necessiten la victòria i que s'ha vist un partit molt trabat, molt difícil de jugar. I al final nosaltres, poder per una arrencada a la segona part més correcta, amb més intensitat, ens hem emportat els 3 punts, però al final del partit ells han tingut 2 o 3 ocasions claríssimes per intentar empatar. Jo crec que el resultat just hagués estat un empat, però bueno, a vegades el futbol això és així. Hem llançat tota la primera part i 5 minuts de la segona. És una qüestió d'actitud. Portàvem 2 partits seguits guanyats, segurament es baixa una mica la intensitat, i si mirar la classificació estem tots allà amb 2, 3, 4 punts des del 8è fins al penúltim. Llavors això vol dir que la categoria és molt igualada. Quan baixes una mica d'intensitat te passen la mà per la cara i quan vols reaccionar fem molt tard. Passem ara a tercera catalana, perquè les Preses i el Bos de Tosca no afluixen. No, especialment el conjunt d'Albert Danés, el Bos de Tosca, que n'hi va clavar 7 a l'Atlètic Banyoles a domicili.
Les Preses, per la seva banda, segueix com a segon classificat. Aquestes són imatges d'un equip que sí que ha fluixat en aquesta setmana i mira que estava en ratxa. Jordi Boix, l'entrenador del Club de Futbol Sant Jaume, doncs, va veure com el seu equip perdia en un partit duríssim, en un partit de molt de físic, a la primera meitat especialment, i que es va definir gràcies a un gol de penal del Meià a l'inici de la segona meitat i un gol al final del partit que tancava el maig. El Sant Jaume de Llierca, tot i així, continua a 5 puntets del Sant Gregori, i el Meià, cosa que ens n'alegrem, agafar aire a la part baixa amb aquesta victòria important a casa. Tot seguit també veurem imatges del partit entre el Sant Joanenc i el Sant Esteve d'Envàs, dos equips que l'any passat estaven a la quarta catalana i que aquest any estan fent una temporada sensacional, tots dos a mitja taula, igualats. El Sant Joanenc va ser qui va guanyar la partida en el Sant Esteve d'Envàs, però tot i així tots dos equips van estar molt igualats en un partit que va ser, Roger, gairebé calcat. Va faltar només el penal perquè realment va ser un partit molt dur, molt físic, i que la segona meitat es va definir amb un gol a l'inici i un gol al final. Les Planes van empatar el seu camp contra l'Arbúcies, segueix en zona de possible descens, a un punt del descens directe. El Santa Pau sí que va aconseguir la victòria a casa per 3-2 i l'està convertint ja en un fortí, i veiem com doncs a la part alta segueix líder a Sant Gregori, que va guanyar el Caçabé. Bé, i ara passem a l'hoquei, perquè l'hoquei Olot es va quedar a un pas d'entrar a la Copa de la Generalitat. A un pas molt petit, i mira qui ens havia de dir que estaríem lamentant doncs que no s'han classificat per la Copa Generalitat. Magnífica temporada, magnífica primera volta la del Club Hoquei Olot, que va perdre l'oportunitat, doncs si guanyava la pista del JEC, tenia molt avançat a la classificació per la Copa Generalitat, però en fi, no va poder ser. Veiem imatges, Roger, de l'Hoquei Lliga, de la primera divisió estatal, on el Manlleu de Quim López va notar a poc l'efecte del nou entrenador. Ja són dos jornades seguides les que ha sumat punts, 2-2 a casa contra el Lleida. Amb 10 punts està penúltim, igual de puntuació que el Mataró, Daniel Mangas, que va perdre contra un dels favorits del títol, el calendari no li està favorint, per 4-9. A 8 punts es troben de la salvació. I ara canviant de tema i parlant de Horseball, perquè la tercera gala de Horseball català tindrà lloc a la nostra ciutat. Sí, serà el restaurant de la 10 el proper 7 de febrer. Es tracta d'una la tercera gala, com tu dius, la tercera edició d'aquesta gala. Reunirà a tots els millors esportistes d'aquesta disciplina del país i, a més, doncs, farà homenatges a la gent doncs, que vetlla perquè aquest esport doncs, es doni a conèixer. Bé, aquesta setmana hem estat especialment atents al Twitter. Des d'aquí demanem als espectadors que també participen amb el Twitter fent servir l'etiqueta a la banqueta i ens envien aquelles curiositats del dia a dia doncs, que reflecteixen doncs, a les xarxes socials, no? Doncs sí, fa molta gràcia veure-ho perquè quan al cap de setmana bull l'esport, doncs també bull el Twitter i, doncs, per exemple, hem pogut veure, com veurem de seguida en pantalla, Jennifer Pareja, que sempre ens deixa perles, doncs aquesta foto amb el braç doncs, encara recuperant-se i donant les gràcies a la seva amiga, a la seva companya d'equip, per donar-li menjar. Aquí veiem, per exemple, el de Joan Prat, de l'hoquei. Tot i el resultat, gran primera volta del Club Hoquei Olot, només ha faltat una mica de mantenir la calma en els minuts finals. I una de la grada, també, que s'ho mereixen, en David Casas, que ens ensenyava un dels autocars plens aquest dissabte per anar a veure l'Espanyol B. Bé, Edu, arribem al final del programa. Com sempre, arribats a aquest punt, et pregunto per quin és el resultat que pronostiques pel proper partit de l'Unió Esportiva Olot? Pronostico un 3-2. Així es vas en la mateixa línia de Jordi Gainza, us heu quedat amb ganes de tornar a viure aquesta remuntada de l'Unió Esportiva Olot. Si vosaltres voleu participar a la porra de la banqueta, què heu de fer? Doncs ens envieu un correu electrònic indicant-nos el vostre pronòstic a esports@olot.tv o bé l'apunteu amb l'etiqueta a Twitter, via Twitter, l'etiqueta La Banqueta. Allà ens indiqueu el resultat que creieu que passarà entre la Unió Esportiva Olot i el Saragossa B, i si sou dels encertants del mes de gener, optareu a tenir dues entrades per anar a veure qualsevol partit de la temporada de la Unió Esportiva Olot. Eduard Llinàs, gràcies per haver estat aquí amb nosaltres una setmana més. Fins la setmana que ve. I també donem les gràcies als espectadors per acompanyar-nos una setmana més en el repàs de l'actualitat esportiva garrotxina, aquí a La Banqueta. Moltes gràcies.